Recupera Xavi Alonso, vinga la contra, la llarga para Torres, el niño, a la carrera, niño, Torres, se pot anar, bravo. Vale, Villa. Villa en la esquerra, Villa. ¡Gol! ¡Gol! ¡El guaje! ¡Villa! ¡Quin golàs! Te volem Villa, quin gol ha marcat des de 40 metres. És cert, no hi havia porter. Ha sigut un altre contraatac de lliure, valor llarg de Xavi Alonso per a Torres, el porter que ha eixit molt lluny de la seva porteria, i Villa que ve, és difícil marcar. Res de tiquitaca, valor llarg de Xavi Alonso, carrera del niño Torres. Ha eixit bravo com si fora una abuela, l'ha donat, l'ha regalat per al guaje, amb l'esquerra 40 metres al mig, 30 segur. Amb l'esquerra el guaje, toc de qualitat. Mira, guai com la mirava. Ha marcat Espanya, ha marcat el guaje. Al 27 de la primera part. Espanya 1, Xile 0. Recupera Xavi Alonso.